Tots coneixeu la proposta d'Esquerra Republicana per desbloquejar aquesta situació. Una taula de negociació amb l'Estat, de govern a govern, on es reconegui l'existència del conflicte polític, on es parli i es debatin totes les propostes, també l'amnistia i l'autodeterminació, i on els resultats d'aquesta taula, d'aquesta negociació, siguin refrendats per la ciutadania de Catalunya. És cert que la taula ha començat amb mal peu. La pandèmia no hi ha ajudat. I un any llarg de clima preelectoral, tampoc. Però no hi ha excusa que valgui ni tenim més temps a perdre. Cal reactivar aquest espai de negociació i cal fer-ho de forma immediata. Cal reactivar aquest espai de negociació i fer-ho sense més demora i cal exigir a l'Estat que vingui amb una proposta. I entenc l'escepticisme d'alguns i la malfiança, perquè coneixem l'Estat i l'única certesa que tenim és que serà una negociació dificilíssima, Segurament, la negociació més difícil que mai en la història haurà fet la Generalitat de Catalunya. Perquè de fet, mai en la història, el govern de la Generalitat de Catalunya ha estat en disposició d'afrontar una negociació on es porta el referèndum d'autodeterminació a la taula de la Moncloa, al cor del govern de l'Estat.